Bona part de l'Hospitalet de l'Infant es va quedar sense llum aquest dimecres entre les 5 de la tarda i 2:15 de la nit. La causa, un incendi en una estació transformadora de FECSA situada al subsòl de l'edifici situat al carrer Duc de Cardona número 3. Tot i que no hi va haver flames, l'incendi es va produir pel reescalfament de les fundes que envoltaven els cables de l'estació transformadora. L'incendi es va produir al voltant de les 5 de la tarda. Al lloc dels fets s'hi va presentar una dotació del parc de bombers, una ambulància del SEM i la policia local que van tallar el carrer. Sobre 2:15 de la nit es va donar llum amb equips auxiliars i els tècnics de l'empresa subministradora d'electricitat van estar treballant gairebé tota la nit per normalitzar el subministrament. L'escala de l'edifici on es troba instal·lada l'estació de FECSA es va omplir de fum, fet que va causar les molèsties als veïns. A conseqüència de la falta de llum, els establiments de la zona afectada, compresa entre la plaça del Pou, plaça Catalunya i plaça de l'Església i carrers confrontants, van haver de tancar abans d'hora els seus negocis. Tant els empresaris com els veïns afectats no van recuperar el subministrament elèctric fins a 2:15 de la nit. L'àrea de comerç s'ha ofert per a centralitzar les queixes dels empresaris afectats per l'apagada de la llum. Ahí va, lo queda bastante, ¿no?